Hem reunit amb els alcaldes, concretament dos alcaldes d'Alboraia i l'Aldaia, avui. Abans m'havia reunit ja amb altres alcaldes. Jo crec que tenim una problemàtica comuna en molts temes, respecte a temes de transport, respecte a temes en general d'àrea metropolitana, o sigui, temes d'aigua, temes d'organització del territori. I, en definitiva, jo crec que hem manifestat tots, almenys per la meva part, la necessitat d'arribar a acords i de constituir el més prompt possible l'entitat metropolitana per a poder avançar en polítiques, en primer lloc de mobilitat, perquè és una cosa que ens urgeix a tots, però també de defensa de l'horta, també dels temes d'aigua i els temes de FEM, que són altres temes de política metropolitana. Jo l'únic que voldria dir és una cosa molt senzilla, i és que aquest Ajuntament vol ser amic dels ajuntaments que tenim al costat, company per a treballar coses comunes i per a resoldre problemes comuns. I aquesta idea la tenim molt clara. Però el tema fundamental és l'àrea metropolitana. Veure tots els pobles d'alrededor de València com a àrea metropolitana i no com a pobles aislats. Tots junts podem resoldre moltíssims problemes que tenim en aquest moment, com ja ha dit l'alcalde, de mobilitat, d'aigua, de sèquies i d'infraestructures. Jo crec que si ajuntem tots segur que podem. Necessitem una figura que és un ente metropolità on poder debatir i on poder planificar, però crec que en la voluntat que tots els ajuntaments demostren ho anem a aconseguir.